Els operaris ja estan construint l'escape park a l'esplanada de l'anella olímpica de Montjuïc. Els cracs del monopatí realitzaran aquí les seves filigranes davant el públic dels X Games, les olimpiades dels esports extrems. Ja s'han venut una tercera part de les entrades, el 20% a públic estranger. We'll approximately... Retransmetrem a 450 milions de cases, així que espectadors de tot el món veuran com de bonica és aquesta ciutat. Els X Games... Jo estic convençut que generen un benefici econòmic important a la nostra ciutat, que el podem estimar aproximadament d'uns 42 milions d'euros per cada una de les edicions. Al voltant dels Six Games hi treballen unes 1.000 persones, i per tant jo crec que això és molt important. Perquè els aficionats a l'esquate o a la bicicleta urbana puguin practicar els seus esports de manera adequada i ordenada a Barcelona, l'Ajuntament renovarà i ampliarà l'esquate park de la Marbella, passant de 300 metres quadrats d'instal·lacions esportives a 1.700. Però a més a més, també fem una altra aposta que ens han demanat precisament els propis atletes. No només de fer skate parts monotemes, diguéssim, sinó que a més a més també adaptem espais on ara s'acostuma ja a patinar. I per tant, en aquest cas també adaptarem places i parcs amb elements patinables destinats a la pràctica de l'skate, del BMX i dels patins. I en aquest moment segur que començarem per Ciutat Vella, la Barceloneta, però també tenim la petició, precisament teniu aquí el regidor de Sants, de que Sants serà el segon lloc on també ho farem, estem acabant d'estudiar on, i també a Sant Andreu. Del 16 al 19 de maig, els amants de l'esquateboard, els ral·lis i el motocross freestyle podran veure els millors atletes del món reunit als X Games. Barcelona en serà seu durant tres anys.